és Marco Armiliato, un director d'orquestra de renom internacional, col·laborador de les òperes de Nova York, París i Viena i també guanyador d'un Grammy. Divendres dirigirà el primer concert d'enguany del Festival Caprocat i ho farà amb l'Orquestra Simfònica de les Balears, com ja va fer ara fa 30 anys. Cambian mucho los músicos, pero no la calidad, porque siempre son buena calidad y es la verdad que estoy muy contento de estar aquí. Les sopranos Sondra Radvanovsky i el tenor Jonas Kaufmann, dos intèrprets de gran prestigi, hi posaran la veu. Y artistas increíbles que son las superestrellas de la ópera. Són una màgia increïble. Després d'aquesta gala homenatge a Puccini de divendres, el festival oferirà dissabte un recital de piano de Mikhail Pletnev i diumenge una gala operística amb la soprano Lisette Oropesa. És la quarta edició, però bueno, tenim, la veritat és que estem molt contents de cada vegada tenim més acceptació per part del públic. En total, 1.500 persones podran gaudir de la música clàssica del Festival Caprocat.